i nenes de l'Escoleta. Sé que esteu fent un treball sobre les motos i sobre el Marc i jo, i us envio una salutació molt gran. També sé que teniu una aula que la destineu a mecànics, que sou tots i totes mecànics, i algun dia segurament veniu cap aquí i ens arregleu les motos per anar més ràpid. Us envio un petó molt fort a tots i totes. Adéu, ens veiem aviat. Hola a tots, vull enviar una salutació a l'Escoleta de Castelló de Rugat i res, gràcies per promoure l'esport, gràcies per promoure el motociclisme i una abraçada a tots els nens i nenes.